Por ejemplo, de vegades no se l'abast d'aquelles persones que tot just comencen amb el seu negoci. Cal buscar un espai econòmic, presentable i també atractiu. A Eivissa Crea intenten posar-ho més fàcil. Han sigut mesos de feina dura, d'aprenentatge de gestió, de fiscalitat, de preparació del pla d'empresa, de donar forma a una idea que ballava pel cap i que s'ha convertit en un negoci. Ara, però, cal trobar un lloc on posar-lo en marxa. Tot i que treballar a l'aire lliure pot ser molt agradable, de vegades necessitem un despatx, oi que sí? La veritat és que sí. Tu portes una televisió online que fins i tot la podries portar des de casa teva. Per què has decidit agafar-te un despatx al Viver d'Empreses d'Eivissa Crea? Bueno, pues primer perquè necessito una base on poder rebre tots els clients i després perquè em van ajudar molt i és una sortida i és com una... com una mena de grup d'empreses que entre nosaltres ens ajudem. Doncs si et sembla, l'anem a veure en un moment. Vinga, va, anem. Els vivers d'Eivissa Crea tenen cabuda tot tipus d'empreses de serveis. Per tal d'accedir a un d'aquests mòduls, cal tenir un pla d'empresa aprovat per aquest servei de suport a la creació de petites empreses. A més, els preus d'entrada són força reduïts, tot i que es revisen cada 6 mesos.